Soc el Pol, d'Escoltes Catalans. Jo soc en Gerard, de Minyons. I jo la Marta, d'Acció Escolta. Tots tres formem part del grup de treball de mètode del procés d'unitat. Hem elaborat un document que ens ha de servir com a punt de partida del treball de marc metodològic de la proposta de la futura associació, on hem revisat i hem intentat adaptar el mètode als reptes i a les necessitats que tenen els agrupaments d'avui dia. Ho hem fet partint dels documents de l'escoltisme internacional, dels documents que ens ofereix la WOSOM. Tinguem molt en compte el bagatge històric que té l'escoltisme català, recollint el treball fet pels agrupaments que se'ns va transmetre a la trobada federativa de l'any 2016 i, per altra banda, també incloent tots els moviments de renovació pedagògica del segle XXI. Hem desenvolupat els elements base que compartim a l'escoltisme català i hem debatut per trobar una manera en què ens hi sentim tots i totes reflectits. S'espera que vosaltres el llegiu, reflexioneu i tingueu debat sobre si aquest realment és un document que reflexa la vostra manera de treballar i també pretén que n'aprengueu d'aquest document i utilitzeu els aprenentatges en el dia a dia amb els infants. Del vostre retorn n'esperem idees, opinions, reflexions i inquietuds que hagin sorgit dins del vostre agrupament i dins del treball en els vostres consells, perquè entre totes puguem anar construint mica en mica aquesta proposta de document de mètode. El redactat per nosaltres no ha estat un inconvenient. Creiem que el document que us presentem és un document de mínims que ens ha de permetre encarar en el futur el redactat dels documents metodològics. Per altra banda, us demanem que no us encalleu en els debats propis de la nomenclatura o dels noms que us proposem, exceptuant clarament del mètode les etapes de desenvolupament, on sí que us demanem un posicionament sobre el nom de les branques. Haurem sentit a parlar dels vespres de mètode. Són uns espais que s'han creat des del grup de treball de mètode on es conviden experts per parlar de diferents temes que tenen a veure amb l'educació i l'escoltisme i on es pretén que els agrupaments i que la gent extregui idees per després incorporar dintre del document de mètode. Són oberts i esteu tots i totes convidats i si no podeu venir també ens podeu seguir en streaming. El següent vespre del mètode serà el 15 de desembre a les 7:30 a la seu de la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge i tracta sobre com acompanyem els infants i joves.